Però sobretot ara volia donar les gràcies a tots i a totes els regidors de totes les forces polítiques aquí representades. Ha estat un plaer treballar amb tots vosaltres, òbviament de manera especial als meus companys amb els que hem compartit i companyes que hem compartit aquests mesos de govern, als meus companys i amics del grup, i evidentment també, senyor alcalde, a vostè per la seva comprensió, per el treball que s'ha desenvolupat aquests anys. Sense cap dubte, València és una ciutat extraordinària, València té un futur fantàstic, tenim moltes possibilitats i estic segur que el treball i la col·laboració de tots les podrem aconseguir. Moltes gràcies. Són les paraules de Joan Calabuig, fins ara primer tinent d'alcalde de València. Este divendres ha tingut lloc un ple extraordinari on s'ha acomiadat de les tasques per assumir les noves responsabilitats. A partir d'ara, Joan Calabuig serà el nou delegat del Consell per a la Unió Europea. L'alcalde de València, Joan Ribó, també va tindre unes paraules en el mateix ple. Gràcies per la seva manera d'entendre el treball tant en l'oposició com en el govern i, per suposat, desitjar-li els millors èxits en la seva nova tasca, que sens dubte és molt important per a tota aquesta comunitat. Moltes gràcies pel treball. Creo que ha sido un tiempo en el que hemos podido colaborar y hablar razonablemente y también quiero deciros que me voy de este gobierno municipal con la convicción de que es un gobierno que ha sido y está siendo positivo para la ciudad, para el presente y para el futuro de la sociedad. Ya he comentado en alguna ocasión que me parece que ha habido un claro giro social y la gente que está en situaciones de mayor debilidad se siente mucho más atendida. Por otro lado, creo sinceramente que los parámetros de la ciudad a lo largo de este año, si vemos en desempleo, en turismo, en todos los sectores, están mejorando y por lo tanto este gobierno de la ciudad está, creo que claramente, en la medida de lo posible, desde luego, y de sus competencias y responsabilidades, contribuyendo a que Valencia mejore y progrese. Y yo lo que pediría también en esta fase es que se mantenga el trabajo que se ha desarrollado hasta ahora, que se cumplan y se respeten todos los pactos, pacta sunt servanda, y por lo tanto que sigamos trabajando por la estabilidad, por el futuro de esta ciudad. Creo que vale la pena hacer un gran esfuerzo por seguir desarrollando este proyecto progresista para Valencia y que sobre todo mi preocupación es que esté este gobierno cada día más cercano a los ciudadanos y que este proyecto progresista no sea simplemente una época efímera, sino que sea un proyecto profundo, un proyecto que se proyecte en el tiempo y que desde luego pueda seguir superando muchas de las desigualdades que hay en esta ciudad. D'acomiadament, jo vull ressaltar una altra vegada les bones relacions amb Joan Calabuig, el bon treball, i ho he dit abans i ho vull reiterar, els 4 anys que hem estat treballant en l'oposició, un treball que vàrem fer colze a colze, i a més jo crec que d'una manera raonable, i l'excel·lent treball que han fet durant aquest any de govern. Per tant, per a mi, insistir, Joan Calabuig ha estat un molt bon company, i crec que el que he de fer és agrair-li la seva tasca, agrair-li el seu tarannà, agrair-li el seu bonestar i, per suposat, desitjar-li un bon que les noves tasques siguin molt útils per al País Valencià, però també per a la ciutat de València, perquè estem segurs que ens podrà ajudar en moltes de les coses que es treballen cara a la Unió Europea.